començar al gener del 94 i al principi van venir de diverses aules de la ciutat, de l'Escorxador, de Balàfia, del Casc Antic, van venir 5 professors. Al setembre d'aquell any ja van venir uns quants professors més, ja eren 8, i vam començar a oferir els ensenyaments que en certa manera ens permetia una mica la plantilla aquesta, no? A aquella època l'interessant era que el centre s'iniciava i aleshores hi havia moltíssima complicitat, molt treball, ens quedaven moltíssimes hores, però el centre tenia que arrencar, el centre era tot nou, tot començava, aleshores dedicàvem i hi havia molta unió també entre tot el professorat, és a dir, ens quedaven moltes hores, quedàvem a dinar aquí, però hi havia molta unió entre tot el professorat. Celebrar que el centre porta 25 anys en rodament, fent cultura, fent societat i fent país. Avui en dia el centre és una trobada de gent molt diversa, tant en procedència, en origen, com en cultura, com en estudis de base, i aquesta diversitat és el que enriqueix molt i dona un tret característic al centre. La valoració que podem fer d'aquí, amb els 3 anys que tinc d'experiència, la veritat és que puc dir que ens trobem com una família, i per tant, quan te trobes amb una família, normalment fer les coses d'una altra manera, amb més de gust, amb més intensitat, amb més concentració, i és el que comporta l'estar en contacte amb alumnes, que hi ha bon rotllo, i més amb els docents i amb el personal laboral d'aquí. Vull dir, realment em trobo com amb una família i això comporta coses positives. Que és un centre que t'acolleix molt bé, que és com una família, que els professors tenen molta paciència, t'expliquen una i una altra vegada les coses, que és un centre públic, que tothom pot accedir i que et dona la possibilitat de reanudar el que un dia l'has tingut que deixar. Doncs el futur del centre es veu amb uns ulls d'il·lusió tremenda, perquè tenim nom nou fa pocs mesos i estem pendents de tenir una nova ubicació ben aviat, cosa que ens refundarà com a centre.